Començarem l'acte alternatiu de les esquadres, un acte que volem que sigui de policies pels policies i no la falsedat que es veu aquí dins. Volem reconèixer la feina que feu i que sigui un dia que el sentiu com vostre, el que es tindria que fer i que creiem que mai es fa. Un reconeixement pel senyor Vargas. El senyor Vargas, perquè els que no el coneixeu, és el president de l'ACBOT. Aquells que sortiu en unes condicions absolutament lamentables, que no teniu vehicles, que no teniu uniformitat, no la nova que ens volen vendre, que ja parlarem d'això, sinó que si teniu una camisa, la teniu trencada, no us la donen, que no teniu formació de tir, amb la responsabilitat que això suposa, no teniu cap tipus de defensa personal, formació en defensa personal. No tenim efectius. A molts llocs costa que vinguin a donar recolzament i quan ho fan els companys han d'agafar el seu cotxe, el propi cotxe particular, per anar a donar suport a uns companys que ho necessiten. En tots aquests moments de dificultat, sabeu què fa el Departament d'Interior? Proposar un nou pijama pels Mossos d'Esquadra. És vergonyós! D'Interior que l'única uniformitat que nosaltres acceptem nova al cos de Mossos d'Esquadra són aquestes armilles, les que diuen que els Mossos estan en lluita i no defallirem. Ara mateix, quin és l'acte que farem? Bé, per tots aquells que per malaltia ens han deixat pel camí. En definitiva, per tots aquells que van començar amb nosaltres a treballar i ja no hi són. És un dia de record. Nosaltres sempre hem demanat tindre un lloc on poder fer el nostre respecte, tindre el nostre moment d'intimitat i poder fer una ofrena. Amb els mitjans que tenim, si hem pogut fer això, què li costa al Departament d'Interior a un lloc com Egara? A qualsevol lloc que tinguéssim el nostre... A continuació, els secretaris generals dels tres sindicats, del SPC, del CAP. Per donar un exemple, que quedi clar a tothom que els Mossos no condecorem el senyor Alemany, sinó el govern de CiU qui fa aquesta concessió. Aquest és un clar exemple de la politització de les esquadres institucionals. Estem farts de ser la diana de tothom per culpa dels irresponsables polítics i de la nul·la defensa de la que fa la cúria del cos. Dono gràcies als companys que apoyen la plataforma Policies Indignats perquè fem d'altaveu de totes les corrupteles i totes les injustícies que està visquent la societat. Gràcies a tots els meus companys per estar aquí. Moltes gràcies. Parlant dels companys de Viella, que són un referent en la lluita dins del cos de Mossos d'Esquadra. Tots som Viella! Tots som Viella! Tots som Viella! Tots som Viella! Perquè es facin una truita ben bona a la nostra salut. Aquests són el tamany del qual tenen els collons els companys. Que no se't trenqui,
Per cert, aquest senyor va demanar dies de vacances per venir a fer la caminata amb nosaltres des de Girona fins a Barcelona l'any passat. Volem agrair especialment als Mossos, que els sindicats han vingut diverses vegades, des de principi han posat la seva pancarta i han mostrat el recolzament, i els que han vingut cada dia allà a treballar al peu de la carretera han tingut un comportament perfecte. Vull dir, nosaltres hem mostrat civisme, però... Si tu les tires fort per aquí i jo les tiro fort per allà, segur que tomba i ens podrem alliberar. Tinc el diploma i el Toni li farà entrega d'un gerro com el que va dinar amb la gravadora. Hauríem de fer menys política i defensar-nos més amb els Mossos. Per això us felicitem. Per la seva inhibició amb les problemàtiques dels Mossos i per prioritzar decisions polítiques davant dels professionals. Al igual que per haver defensat els Mossos sempre de portes en fora, però donar-nos pel cul de mortes en dintre. Gràcies per parlar correctament, perquè te'n recordis de nosaltres i les tisores que vas fotre. Au, va. Gràcies. Que li deies amb ell. Artur Mas i Gavarró per haver impulsat satisfactòriament juntament amb el govern espanyol i la troika el desballestament de l'estat del benestar.